crec que hi ha bastant de consens que és bona l'aposta per la diversificació econòmica de les Illes Balears i per intentar potenciar la indústria, i en definitiva aquesta llei intenta fer aquest paper de marc general per donar un impuls a la indústria. És evident que la llei per si sola no aconseguirà un gran canvi en el tema industrial, però sí que dibuixa l'eina fonamental per intentar dur a terme una política industrial una mica ambiciosa, que és aquest pla director d'indústria. Entenem que a partir d'aquí se dona un marc general per posar les fites i per poder tirar endavant aquesta política de diversificació tan important. Perquè, clar, aquí per fer política industrial fan falta incentius econòmics, pressupost, fan falta incentius fiscals, i aquí tenim les competències que tenim en aquesta matèria, i fa falta compensar la insularitat, que sabem que no és responsabilitat d'aquesta llei, però és evident que si no compensem la insularitat difícilment podrem fer una política d'indústria encara i ulls. Aquesta disposició transitòria el que intenta és desenvolupar una figura que és anomenada a la llei, però no desenvolupada a la llei. Aquesta figura és la declaració de projectes industrials estratègics. Nosaltres el que hem fet és intentar desenvolupar un aspecte, evidentment la figura hauria de ser més ampla, i és el reglament a qui li toca fer aquesta configuració de la figura, però nosaltres hem pensat que el manco transitòriament, mentre no hi hagi reglament, la declaració de projectes industrials estratègics ha de ser una eina ràpida, àgil, simple, perquè, evidentment, com el seu nom indica, si un projecte és estratègic per les Illes Balears, se pugui tirar endavant i no quedi aturat per la burocràcia